No ho sabia que estaven junts. És que es veia venir. Jo ho tenia claríssim. Quan es miraven al mateix ullet. Oh, ja saps lo de la dona del carnisser? Ja soc a casa. Hola, com t'ha anat l'escola? I estava liada amb una altra. Tal com ho sents. Sí. Doncs molt bé, la senyoreta Bonnie vol que faci deures per més 3 anys més grans que jo. Ningú t'ha ensenyat que és de mala educació interrompre la gent? Tinc una trucada molt important. Però si m'ho has preguntat tu! Tens que passar pel centre comercial per unes ofertes en ungles postisses que s'ha d'aprofitar. Nena, ja sóc a casa i arribo amb una gana que no t'ho pots ni imaginar. Billy, et deixo, que ha arribat en Harry. Que et ve de gust, rallato meu? Un bon filet? Tu sí que saps com cuidar-lo. Qui pot ser a aquestes hores? Hola. No venem diners, no comprem bíblies, ni comprem programes de No, esperi, senyor. Soc la Jennifer Holly, la professora de la Matilda. Què has fet aquesta vegada? Nena, a la teva habitació! Ara, corre! Si és el que sigui, ara els problemes. No, no hi ha cap problema. I aleshores per què molesta? Estem mirant la tele i a punt de sopar. Senyor, si creu que veure un programa de televisió és més important que la seva filla, potser no es mereix si paga. Per què no acaba un moment aquella cosa i en parlem? Vale, però la meva senyora no li farà gens de res. Qui és? La professora de Matilda, i vol parlar amb tu. Per què apagues la tele? Senyor i senyora Warner, tenen una filla que va a l'infern. És molt més llesta que els altres alumnes de la classe. És molt bona amb les matemàtiques. I aviat podria estar preparada per la universitat. La universitat? Quina estafa! Jo crec que si la Matilda anés a classes de reforç, podria anar-hi. La universitat només serveix. Mira, senyoreta, com es digui. Jo vaig apostar per la bellesa abans que per la intel·ligència. Tinc una casa fantàstica, un marit que cuida de mi. Què té vostè a canvi, Sabionda? Ja veig que no ens podem anar. La universitat només és per gastar diners a les famílies. I ara, amb tot el gust, li tinc de convidar a marxar. Adéu, Matilda. Ara, en aquesta casa, esperar el que jo digui, com ho digui i quan jo ho digui. I ara tot superant mirant la tele. Hola, papa. Ets d'aquesta família? T'ho tornaré a repetir. Ets d'aquesta família? L'hora de sopar és per estar amb nosaltres. Quina porqueria de llibre estàs llegint? No és cap porqueria, és meravellós, es titula Moby Dick la balena. Moby. Jodi, què? Això és un fàstic. Però no és meu, és de la biblioteca. Estic fart de tanta lectura. Ets una Wormwood. Comporta't com una. Mira la tele.